Des de la Garrotxa, benvinguts a Ja ho trobarem. Si és estiu, ja ho trobarem. Benvinguts, estimat públic de les Preses. És un autèntic orgull veure aquesta plaça plena per escoltar el programa referència de Ràdio La Vall. Avui abandonem l'estudi de ràdio per sortir al carrer i fer gaudir als nostres fans d'una tarda de ràdio en directe que bé o pot ser lamentable o bé inolvidable. Perquè avui, senyors i senyores, hem sortit amb totes les joguines. Una tarda d'estiu, les Preses, 8è estudio al bar La Plaça, l'Àxel i en Morxón servint cervesa calenta i acompanyats de dos mites de la Garrotxa i d'allà quasi tot el Principat. Perquè si aquesta temporada hem estat sempre acompanyats de convidats, avui no podia ser menys. Aquí amb nosaltres tenim a dos músics de carrer que han demostrat que el que vol la gent no és sentir interpretar una partitura en clau de fa, la tècnica de tocar un contrabaix o una música mesclada en 6 canals amb baixos, loops i grooves. El que realment li agrada a la gent és un duet de fiesteros, l'un amb una caixa fent fressa i l'altre desentonant amb una guitarra mal afinada. I amb això, amics meus, ho han patat. No us aixequeu de la cadira, perquè el ritme i la màgia de la ràdio s'uneixen per oferir-vos un dels programes esperats de l'any. Perquè avui, 16 de juliol de 2025, des de Ràdio La Vall en directe al bar de la plaça, amb els nostres tertulians habituals, però també amb Mami Pipa. Som-hi! Ja he rebut el primer insult dels convidats. Va, ara sí, arrenquem aquest programa especial d'estiu en directe i ho hem de començar a fer amb una cosa que no m'agrada gaire, però que s'ha de fer, perquè és l'espai publicitari. Així que, primer de tot, volem agrair a tothom que ho ha fet possible, com són Ràdio La Vall, 8è Estudio, el Bar La Plaça i Embotits Ventolà. Embotits Ventolà de què? No ens patrocina encara? No sé, estan per aquí o no? No hi parlaves tu, Arnau? Noi, Va, Embotits Ventolà, deixeu-ho, no ens patrocina. Fuera! Un moment, Marçal, un moment. Perquè des d'aquí podem reclamar-ho, no? O no? Podem reclamar? Si volen, ho reclamem. Embotits Ventolà, si voleu, estem disponibles a ser patrocinats, no? I si no ho fan, aneu aquí cal tio que ho fan de collons. Exacte. Va, seguim. Abans d'arrencar aquest programa, us vull presentar una mica el que serà el menú de la tarda, perquè tinc una idea del que us espera la pròxima hora, hora i quart, hora i mitja, tot depèn de les vegades que en comer-me em talli. Bé, començarem amb un petit de secció enfocada als nostres tertulians. Els que ens seguiu el programa ja sabeu de què va, que és el Binari Nan, que és una bateria de preguntes binàries per conèixer-los o desconfiar, depèn del que responguin, d'ells una mica més. Superat aquest petit tràmit, farem una mica d'entrevista tertúlia, ens explicarem una mica la seva història del Mami Pipa, parlarem de diversos temes, sobretot intentarem que siguin musicals. En aquest tram del programa, Mami Pipa, evidentment, heu de xerrar, tertulians, evidentment, esperem que xerreu, i públic, si algú vol intervenir, doncs us convidem a fer-ho. No hi ha cap problema. No tindran micro, però ho poden fer-ho, si volen. Que cridin. Que cridin molt. Que cridin. I un cop acabem aquesta tertúlia passarem a les seccions. Avui n'hem preparat 3. Jo n'he preparat una, cosa que no faig quasi mai, així que no sé com pot anar. El Rampell Empordanès, l'Arnau, ens ha preparat un concurs i acabarem amb la sempre comarmada, que és una secció que mai falla. Ara sí que sí, passem a saludar a la gent que avui ens acompanya i comencem per la que és més imprescindible, no és el tècnic, sinó tota la gent que avui ens ha vingut a veure. Públic, com esteu? Suau. Passem per tertulians, públic de moment que falta sal, una mica soso, però seguim. Suau. Ha arribat Julià Pastoret, Aviso. Ha arribat tard, com sempre. Marc, com estàs? Hòstia, ara que, com has dit, resposta llarga o resposta curta? Resposta curta, perquè si no ens quedem aquí al programa. Fa de resposta llarga. Estic bé, però tu, si t'explico què em va passar ahir, clar, és que molts de la colla ni ho saben, potser. Explico. Jo sí que ho sé, però si vols explicar-ho... Vaig ser víctima d'un accident ferroviari, no vau veure notícies ahir? Que un tren va embestir un camió al mig de la via? Doncs jo anava dins del tren. Primera vegada que em passa, espero que l'última també, però... També la primera, perquè és el primer cop que agafes el tren. Sí, però ara vull que em tracteu com a víctima d'un accident ferroviari. Supervivent, prefereixo el terme. Supervivent. No, i van picar. Heroi.
Heroi. Vas treure àvies del tren. Jo vam xocar, vam notar-ho, vaig xocar molt fluix, 0 ferits, Vam xocar molt i molt fluix, jo vaig notar-ho, i ja em van començar a venir vibres de Societat de la Nieve. Vull dir, vam xocar 15 minuts i ja estava arrossegant la cama d'una dona equatoriana d'allà al tren. Literal, vull dir, supervivència, nois. Ja has de fixar. Però bé, per la resta bé. Molt bé, gràcies per aquesta Renfe Experience que ens has regalat. Ja sabeu, nois, transport públic, sempre va bé. Arnau, com estàs? Estic bastant millor que en Marçal, perquè el tio s'ha demanat un roncola. Jo he vist, ha pujat aquí amb un roncola. Els he amagat i n'ha una Coca-Cola. A mi m'ha m'ha dit. Jo, entre això i la platja, tinc el cap com una tomata ara mateix. Però bé. Molt bé, estic molt bé. Passem a saludar el nostre tècnic, Pau, que és aquest noi d'aquí al costat. Com estàs? Hola, Pau. Acollonit. Acollonit de què? De nosaltres o de la gent? Sobretot de vosaltres, però mai havia vist la plaça tan plena i espero que els del bar La Plaça compleixin i facin el menjar tan bo com fan sempre. Tu puc dir una cosa, Sam? Puc saludar els nostres convidats? Sí, però una cosa, és com el pessebre, perquè el més important és està amagat, com el caganer. Saps? Vull dir, sense ell no funciona res, És el teu fèrtil, Sí, correcte. És la clau del programa. Ara sí, passem a saludar els nostres convidats d'avui. Mami i Pipa, com esteu? Asseguts, de moment. Asseguts, de moment, però bé, contents, nerviosos, espantats. Sí, no sé per on sortireu, Però vosaltres esteu acostumats a estar en públic, no ha de ser un problema, Sí, això. però hem de llegir nosaltres. Sí, però és molt fàcil agafar la guitarra, posar-se a tocar, què voleu? Melendi? Pues venga, Melendi, Los Enanitos... Pots aixecar el micro, tu també. Sí. No, no s'aixeca. S'ho tenia aquí amb una gepa, sembla un militar, que estigui aquí. Pots agafar-lo amb la mà, si vols. Sí, lo groc va dins la boca. No t'ho han dit? Tot lo groc va dins la boca. Molt bé. És per tapar forats, això, no? Sí, exacte. Ja, nois, problema és això del directe. Abans de passar a la primera secció del Binari Nan, tinc una petita pregunta per vosaltres. És un dubte que no sé si la gent d'aquí a les Preses ho sap, però jo tinc molt de dubte. I és, qui és en Mam i qui és en Pipa? Jo crec que l'Adrià és Mam i Pipa. És els dos? Sí, jo sóc la I, jo sóc la conjunció. Si ell veu, fuma, ho fa tot molt i ho fa molt bé. I tu no fas res. I aguanta el tipus i jo estic allà mirant com els tiros. Però jo segueixo hasta la muerte, o no? El tio va d'humil amb un roncol aquí darrere. No, una I. Jo diria qui és en Mam, qui és en Mam. Qui és en Mam? Jo diria que per descart ets tu. I en Pipa també per descart és ell. Sí, perquè ell no pipa, llavors... Va, però sí, claríssim, no? Claríssim. Va, així definim Mam i Pipa. Us sembla bé? Definim-ho així. Així no em confonc. Vale, doncs, després d'aquesta petita presentació passem, sisplau, tècnic, a el que és aquesta primera secció que s'anomena el Binari Nan. Som-hi! Binari, binari, nari, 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 binari, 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 nari, nari, nari. Una mica més fluix, ara, Pau. Amics, amigues i amiguis, avui han vingut a immolar-se en aquesta meva secció en Marçal i l'Adrià, integrants del duet de versions Mami i Pipa. Fins aquí tot bé. Aquí tot cert. He de dir, que, amb tota sinceritat, que em tendeixen a fer mandra la pràctica totalitat de grups de versions i més encara si m'interrompen amb una cançó infecta de rumba al sobretaula, un dels moments en els quals entro en un estat de consciència superior i excel·leixo en el noble art de la conversa i la crítica tot terreno. Amb tot, companyeres, aquest parell de nois esperen una energia diferent. Bona prova del seu talent i carisma és tota la gent que avui s'ha acostat al bar de plaça per escoltar-los i que, dissortadament, ens ha trobat a nosaltres fent això que algun agosarat ha volgut anomenar un programa de ràdio. No patiu que després d'aquest jovent... vull dir que després quan nosaltres acabem el programa aquest jovent farà lo seu i marxarem. Tanmateix, i com anava dient, these two guys are real different. Tenim al davant dos replicaires de cançons que han passat desapercebuts al meu radar de pesats amb guitarreta. Ells, contràriament als mindundis sense gràcia que a tots vosaltres idolatreu, i que només us volen clavar la sardina al cul o a la vulva, combinen a la perfecció el talent, l'humilitat i una gens menyspreable capacitat per caure bé a tothom. També us volen clavar la sardina, no us despisteu ni un moment amb ells, però ho volen fer amb suavitat i tendresa. Pel que fa als integrants, d'una banda tenim en Marçal, el típic noi que t'ha de fer ràbia perquè és guapo, educat, simpàtic, divertit i intel·ligent. No em crec que el senyor t'hagi beneït amb totes les virtuts que es valoren socialment i no t'ho compensi en negatiu per algun costat. Estic
completament convençut que tens un micropenis ridícul, amagues el cadàver trossejat d'un familiar al congelador o practiques ciclisme de manera no irònica. Et diré que una d'aquestes tres és veritat. No et diré quina. No és cap de les tres. És com més m'agrada. Convida'm un dia a casa teva i ho descobriré. Podem follar el congelador. I així sabràs... A sobre una bici. A sobre una bici, què passa. A l'altra banda hi trobem l'Adrià Plana, que, tot i no ser tan guapo com en Marçal, Toma. les coses com són, Adrià, hòstia. Sí que guapo, sí que guapo. Guapo, sí, però Passa no tant com tu. Són més carismàtics. Com que jo estic solter, És veritat. T'hem de realçar. he de treure el lustre. Hem de realçar. Que si no aquí... Tot i no ser tan guapo com en Marçal, comparteix amb ell la resta de factors per l'èxit. De tu, Adrià, voldria destacar, no t'ho he dit mai, però t'ho dic ara, la teva personalitat magnètica i atraient, que crec que la resta de gent que t'envolta t'ho pot corroborar. Ara que tampoc se't pugin els fums, perquè aquí sempre en dono una de calenta i una de freda, noi. Sé molt bé que ets agent immobiliari, de llengua viperina, i que podries, amb el teu poder de persuasió, vendre un vestit de drag queen a Ali Khamenei, que és ayatollah i líder suprem de la República Islàmica de l'Iran. A més, company, un agent immobiliari acabat de nomenar regidor de les preses? Què passa aquí? On és en Cook? Hi és o no? No ha vingut l'alcalde, avui. Però ja la dona, Està acte oficial. Posarem en coneixement aquest nomenament a l'UDEF, que ho sapigueu. En tot cas, va, anem al gra, que és el que realment ens interessa. Com que no sé si ens heu sentit mai, ni vosaltres ni la gent del públic, us explicaré de què va aquesta secció i ens posarem una mica de cara a barraca. El binari nan és una bateria de preguntes compromeses que només es poden respondre de manera binària. Generalment amb un sí o amb un no, però no sempre és així. I que jo sempre intento dissenyar amb la voluntat de fer-vos quedar en ridícul i fer-vos passar una mala estona. Heu de donar per descomptat que no us donaré dret a rèplica ni tampoc vull que em doneu explicacions. L'audiència que avui ens acompanya, que no destaca per la seva intel·ligència, és prou gran per establir el seu propi criteri i veure amb els seus propis ulls com se'ls ensorren un parell de mites. Ara, després d'amenaçar-vos i tenir-vos davant d'un micròfon en públic... Jo tinc una pregunta, Fas la pregunta, és que jo us veig pel Reels... Perdó. No he escoltat mai el programa, no he escoltat mai. Quina vergonya, tio. Bueno, jo poso me gusta a l'Insta... Has d'escoltar a Spotify. Però ja compleixo també a la meva manera. Ja està, perdó. Ja, mig tonto, que això del grup. Per què no escolta? No, però és que toco la guitarra de collons. Mig ron amb cola i ja... Toco la guitarra de collons. Per cert, s'ha acabat, No sé si puc demanar des d'aquí a la barra... Jo fa estona que vaig mirant cap allà a veure si una altra canyeta. Perdó. Perdona, com. En tot cas, nois, ho heu entès una mica, de què va el joc? Esteu disposats a jugar a binari nan? Sí, som-hi, va. Sereu totalment sincers? Amb ganes de fer el ridícul. Recordeu que només podeu respondre amb un sí o amb un no, tots dos a la vegada, tot just després que acabi la pregunta. Som-hi? Comparació, Som-hi, va! Si no diem el mateix, perdem? No, no passa res. Vols fer una prova? És igual. Ho heu entès? Sí. Ho han entès? Molt bé. Jo faig la pregunta en singular, però heu de respondre tots dos, saps? Val? Sí? Som-hi? Som-hi. Ets feliç? Sí. Ets independentista o nacionalista català? Sí. A vegades notes que la versió que fas de les cançons és millor que l'original? Sí. Creus que el teu talent està infravalorat? No. Com prefereixes cobrar els concerts? En blanc o en negre? Negre. De la... Això era sí o no, però bueno, ja ens hem entès. Ho he dit abans. No vull cobrar. Binàries. Vull un contracte de col·laboració. Que és que ens conviden a cubates. De la música que valores... De la música, perdona, que ara he sigut jo. És que tu vaig molt mamat, també. De la música que valores. De la música que valores més. Perdona. Els diners o els aplaudiments? Els aplaudiments. Els diners. Has consumit mai drogues? No. Sí. Et creus més intel·ligent que la majoria de persones que coneixes? No. Sí. Teniu ganes d'escriure temes propis? No. Fas servir la música amb la voluntat de resultar més atractiu al sexe oposat, amb la clara i manifesta voluntat de practicar l'acte de la reproducció? No. No, perquè has dit sexe oposat, també. Com preferiu el públic, ebri o serè? Ebri. Malgrat no composar vosaltres les cançons, us sentiu artistes? Sí. Has signat mai els pits d'un o una fan? No. Nois, totes les opinions són respectables? Sí. No. Encara tenim Mami Pipa per uns quants anys? Silenci incòmode. Silenci incòmode. Ricardo Sant Hilari de Birri. Porta'm una canya, tio. Allà, on està el cambribol? Necessito. 3, 2, 1...
No. Sí. Hem obert una crisi. Seguim. Exclusiva. Feixin en Pedrero. La comarca. Seguim. Hòstia, molt aquest joc, tio. Va, és molt divertit. Com estàs passant tot el programa així? No, no, Estic galant, Va, anar. Us heu sentit mai ridículs a sobre d'un escenari? Sí. Feu allò d'enfocar el micròfon cap a la gent perquè canti quan us heu oblidat alguna lletra? Sí. Compartiu cartell amb gent que no us cau bé? Sí. No. Home, els catarres, tio. Escolliu, Perdó. escolliu una opció. Igualtat o meritocràcia? Meritocràcia. Igualtat. Que ets una agència immobiliària, que cabron. És al revés la resposta. Primera vegada que jutjo el programa. És que l'altre no sé què vol dir. Estic molt ja malament. Per mèrit. Heu estat mai infidels en alguna relació? No. Us heu enfadat mai per la manca d'implicació dels dos membres del grup? No. No te'n fa mai amb mi? No, perquè ja ho sabia des d'un principi. No val justificar. No, òbviament no. Us mola fer-vos una punteta abans de sortir a tocar? Una punteta què és? Sola la puntita o una punteta... Els que saben, en saben. No. No? I després? Tampoc. No. Heu cobrat mai en algun acte benèfic? No? Crec que no. No. Tocar jo per molt acte és acte benèfic? No sé, és que no sé ni què has dit. No. Penses a vegades si val la pena continuar amb tot el que estàs fent? Sí. Sí. En l'àmbit personal... En l'àmbit personal i professional, feu la feina que sempre havíeu volgut fer? No. Sí. A Catalunya hi sobra gent? No. Què creieu que dona més calés a un artista? No, rectifico, sí que sobre gent. Però no el que tu penses. Què creieu que dona més calés a un artista? El catxet dels concerts o el marxandatge? En el nostre cas, el catxet. Marçal Adrià, em regalareu una samarreta talla I de Mami Pipa? No en tenim. Tens merchant del nostre podcast? Sí, t'ho canvio, si vols, ara mateix. Ara mateix, vinga, va. Home, Ara mateix hem de canviar la camiseta. Ara. Doncs tenim més temps directe. Això no ho teníem guionitzat. No, gens ni mica. No sé en quin món, això és una L i això també, la veritat, Perquè aquest Toro Bravo... T'has de posar la samarreta, però ara. Vale, doncs, Marc, em sembla que han superat el binari nan, no? Sí, no? Superat el binari nan, Superat el binari nan, un aplaudiment per Mami Pipa. Seguim! Som-hi! Una canya per celebrar-ho, sisplau! Ja les he demanat. Una canya, dos Isaac, no canyes. em porto, no en tinc cap, Isaac. Una sisplau. sola. 4, sisplau. Sí, 5. Vale, ha estat el binari nan més trebat de la història del programa. No, però el millor. Molts comentaris Segurament el millor. darrere. Segurament el millor, segurament el millor. Molt divertit, també. Heu començat que els dos anàveu molt a l'ideia, semblava, bueno, allò el mateix. Se'm pensava que aquests són almes bessones, però llavors ens hem anat desviant i la cosa que... És que vosaltres feu un podcast que sembla que pregunteu tonteries, però hi ha preguntes que hi tenen rerefons... És un podcast que per mi és intens. Existencial. És un podcast filosòfic, això. Filosòfic, sí. Que vestiu de cunyadisme. I ara prepara't per la següent pregunta. Ja. Ara començarem amb el que és aquests 20 minutets de tertúlia, entrevista, digueu-li com vulgueu, vale? I sempre començo amb la mateixa pregunta, vale? Que és que comencem per tu, Marçal, perquè no tinguis temps de pensar, que és com ho defineixes en una frase? Soc bastant desorganitzat. Desorganitzat? Sí. És la teva definició? Sí, jo crec que és una forma de funcionar que tinc, que em funciona molt perquè tinc aquest punt hippie del flow, una miqueta. No? Hòstia, que bé, un moment, he de parar un moment. No, però estaves a mitja intervenció. Segueix, sisplau. Jo corroboro bastant que en Marçal és una mica despistat. I això que ens coneixem de fa relativament poc. Sí. El dia que el vaig veure vaig saber que era una mica despistat. Sí, Home, ha costat Va, trobar-hi. escolta, què és això? Què és això? trobar dia. Jo para de pitar-me, tio, ja feia jo, tio. O sigui, despistat no, però sí que és veritat que hi ha coses que suposen un soroll mental. Aleshores hi ha moltes coses que jo les poso sota l'alfombra i penso, bueno, això ja ho gestionarem algun dia. I que dia passa any empeny, I no? quan arriba el dia dius, hòstia, ara em tocava això, I llavors, collons, la pilota s'ha fet grossa, llavors, Sí. Per sort, de moment no tinc cap fill oficial i no tinc cap responsabilitat i fins aquí toquem fusta, però bé, a part d'això, bé. Adrià, passem a tu. Com et defineixes en una frase? Doncs jo al contrari, una persona... Ets una persona superordenada, no? Una persona, sí, una persona molt organitzada, que no li agrada la improvisació, Aquest tio... no m'agrada fer tard
I això sí, soc xafarder, crec. Sí. Ets xafarder, eh? Sí, Què vol dir xafarder? m'agrada saber les coses de tothom. És Sí, cotillà? sí bueno, però cotillar no els cotilleos bàsics, aquests... No, estàs a un nivell superior, aquests més no? igual, aquests. Estàs algo més. Està a la fàndula de les preses, no?, una mica. Sí, així de... Hòstia. Vale, Aquest no sé si té Seguim. un paper al congelador, però fer pita dona una ambició, tampoc, eh? Vale. Bueno, llavors anem a parlar una mica de vosaltres, d'aquest projecte que heu muntat que es diu Mami Pipa. Ai, pipa, som-hi. I bueno, entenc que des de petits us agrada la música. Sí. I com neix això de Mami Pipa? Neix com una broma entre col·legues? Neix com un dia, hòstia, hauríem de fer un grup de versions que avui no n'hi ha quasi cap i per tant n'hauríem de crear un que és un nicho de mercat? No, la veritat és que neix una mica sense voler, neix de la Gala de les Preses, precisament, què deu fer ara, 3 anys? Sí, crec que sí. Sí, que després del sopar popular no hi havia la sorpresa típica i com que formo part de la comissió de festes em van dir hòstia, toca alguna cosa, i dic, només si n'hi ha un que m'acompanya, si no res. I li vaig proposar amb en Marçal, que arrel de la Mar Bolenya i tot plegat doncs tocàvem i tot I com que és plegat. molt desordenat no sabia si aquell dia tenia alguna cosa i va dir que sí. I em va dir que sí. Tenia un casament, vaig haver de faltar el casament per anar a la gala de... No, broma. I al principi érem, com es diu, rumbes amb Adrià i Marçal. Sí, dèiem, hola, som Adrià i Marçal, insertar nombre aquí. Home, us he dit que qui ens ha fet el branding ja ha guanyat, eh? guanyat, home, Mami Pipa. Te ganxo Mami Pipa que rumbes amb Adrià i Marçal. Sí. Com si nosaltres diguéssim xerrates amb en Marc, l'Arnau i en Sam. Som en Marc i en Sam i això és fuckings. I res, i el primer concert me'n recordo que sortint de la Gala de les Preses ens va fitxar la Mireia. La Mireia Sala, mira-la. Que avui és aquí Mireia Sala present. Típico, una mecenes del projecte. Que ens va fitxar, vam anar allà amb una Macadou, vam anar amb l'ampli de guitarra. Amb un ampli que Què vau fer-hi? Res, vam tocar el mateix. Vam anar a fer Melendi, a veure, i amb un ampli supercutre és que era cutríssim allò. Però va ser el seu aniversari? Sí. Que era una festa privada. També van a mi Pedro Roig, Mireia, t'estimo. Vamos, aquí. Impulsat projectes de quilòmetre zero. Correcte. Sí senyor, molt bé. I ja està, i d'aquí va anar creixent. I ja està. Sí. I ja està, i d'aquí va anar creixent, però vull dir, com és, que començàvem amb festes privades, com l'aniversari de la Mireia, que devia ser l'hòstia, tipus la min la mal aquest dia. Hi havia nans. Vull dir, saps? No, estava més controlat. Mireia va ser així, Estava tot controlat, allò. Mateix pressupost, tal. Sí que és veritat que quan fèiem els bolos, i això no sé si respon una mica a la pregunta, jo no sabia que hi hauria química amb l'Adrià. Però l'Adrià, ell, a part de ballar al Marboleny, és un malhome, li encanta la música, sap 1000 cançons aquestes rares, de tot tipus. Rares no de tota la vida, rares no de tota la vida. Però que jo no conec, però vas a una festa i algú te demana. En Dauman, no sé què, i dic, no tinc ni idea de qui són aquests. Però ell sabia les cançons, perquè sí, perquè té una puta biblioteca, i jo més o menys pillava els acords, i això agradava. Tu estàs borratxo, i dius al DJ que posi una cançó, que això és el que fa, no, amb el mòbil allò que fa de així, És el que et fa més feliç. em fa feliç i és com, el DJ és amic meu, per què m'ha posat aquella cançó? Però és el mateix, només que el DJ és un tio amb guitarra, no? I suposo que això va agradar. I el fort és que des que hem començat hem quedat una vegada per assajar, que va ser per preparar el bolo de les preses. És un grup sense assajos. Sense assajos, Sense no hi ha assajos, assajos. Perfecte, nosaltres igual. I de tot aquest programa. I llavors és simplement, no sé, mirar-nos i fa tim-tum-pum i ja saps quan has d'acabar, ja està. Una o dos, o toquem o ens liem. Sempre toquem, però algun dia no sabem la cançó i ens anem a liar. Algun dia ho fer les dues. Un dia... No, que hi ha vostès aquí, que hi ha la dona de l'Adrià. No, sí, bé, que la dona d'Adrià. Ja ho permetria. Que no sabrà. Vale, a mi m'interessa quina és la primera festa, que ja no és una festa privada, l'amic de, ja és una festa major. Un acte públic. O ni us en recordeu ja? L'Adrià té un Excel. Ell és el mànager. Té l'Excel amb tots els bolos que hem Sí, fet. ingressos i despeses. On, el dia, tot. Però no t'he de parar demanar quan cobres, sinó la primera festa que vau fer. No, hòstia, jo crec que la primera festa important, així una mica sense voler, va ser la vegada que vam anar a tocar aquí a l'hotel de la Vall d'en Bas. A Rocabruna. No, a l'hotel de la Vall d'en Bas que vam anar a tocar pel Girona, que el Girona ens va fitxar per anar a tocar. És veritat. Hi havia El Girona al club de futbol? Sí, el Girona, el primer equip. Com es diu? L'Stuart Little. Qui era Estuani, van tots. Hi havia l'Estuani allà. Oh, li vaig agafar la cuixa. Joder, quina cuixa que era. Quin cuixot. Hòstia. A la foto, sí. Una mica sense voler i vàrem acabar allà dins a l'hotel amb tots ells i ja està.
Hòstia, però molt bé, no?, que anar a tocar per la primera plantilla del Girona. Vull Sí, dir, a partir d'aquí no et va vas dir- sorprendre aquell Molt dia bé. que et truca en Quique Càrcel, no sé qui et devia trucar, i et diu, tu, vine a trucar allò per la primera plantilla. No, bueno, és que tenim mànager, que està per aquí darrere, que és el que rep les trucades i filtra. Mira, allà assenyalen cap allà, no sé qui assenyalen. Mira. Un aplaudiment, sisplau, per al manager que està allà, sisplau. I també per l'estaf, sempre ens acompanya. No tindreu El París de la meva Vipa. No tindreu pas espai per nosaltres, no? Que ens porti també... Els has portat a l'estrellat, Busquem mànager. Aquest nano pot prendre una nevera i un esquimal. No Gerard preocupis. Fontanella, fem-li una proposta oficial, sisplau. Ja li van fer, Gerard Fontanella, si volés ser el nostre mànager. seràs el nostre mànager o no? Ja ens entendrem, Geri, per diners no pateixis. Sempre igual. No, però em fot acord amb espècies, rai. I allà al Girona vam dir, tu, no podem anar vestits de carrer, vam dir, tu, ens hem de fer polos, hem de semblar un grup sèrio. I va ser com va fer aquest I mes. I va ser quan ens vam fer tot això. I quan diu ens hem, vull dir l'Adrià, perquè si fos per mi estaríem amb l'altaveu aquell cutre, l'Adrià va comprar un puto equip de so, va fer el puto merchan, i jo vaig allà i vaig dir, uau, si no seria cutríssim, vull dir que això és veritat que... Sort, Home, és que tu bàsicament ets com en Comerma, el nostre rockstar. Tu vas allà a tocar i la resta se n'encarrega ell. Jo vaig allà, exacte, a tocar el que pugui i després... I el que sempre es queda de festa, el tio. Quan acaba la festa, ja anem a tocar, el tio sempre es queda i els altres cardem al camp. No sé per què no m'està. No, perquè si tu toques a un lloc que la gent paga entrada per anar-hi i tu, després de tocar, pots anar a festa, és com si guanyessis 15 euros, que és el que val l'entrada. Hòstia, que barato, tio. O sigui, és que s'ha de fer aquest raonament. Has caquejat el sistema. Estic caquejat el sistema. Tu, Marçal, ja veig, ets com jo, has de vigilar si tens èxit de la música, perquè jo si tinc èxit amb això, acabaré en un centre. És una perdició. Sí. Amb una casa molt gran a Mieres, No, m'espero. un centre de desintoxicació. Correcte. No, però Mieres ja no s'hi pot anar. És igual. Va, seguim. Cap on va això? Ja què passa a Mieres? Seguim. Què passa? Hola, que hi ha la fauna de Mieres? Mieres, per exemple, principal activitat dels seus habitants, cultiu de marihuana. Tot I pla després l'altre, però Mieres és així. Mieres és marihuana i cap més. Ho vaig dir, la gent que va venir al directe de l'any passat ja ho vaig dir, ja ho saben. Ja ens vas fer un 1 per 1. Els old school, ja ho saben. Hi ha molta gent que recorda. El que ens segueixen és al principi. Seguim. Heu tocat a moltes festes variades. He fet un petit llistat, com poden ser Festa d'Altura, Fira de la Cervesa, Memorial Jordi Comte, a Rocabruna, que jo no sabia que hi havia festes. A la Gala d'Hereus i Pobilles, al Bar La Fresca, que és la competència que està aquí al costat i que no hi anirem. Són amics. Bueno, el germà Comand està ben enfadat. I també inclús el Festival de Diversiones, que no em sorprèn perquè també sou de versions. Quin és el rotllo aquest, Cosmola, més festa petita, popular, gent borratxa, o més a lo grande, plan sèrio, Hereus i Pobilles i coses així? Hòstia, jo sincerament... Jo tinc una opinió i crec que tinc la mateixa, vull dir que... Feina... Dispareu. Concerts desenfeinats, que ens convidin a tot l'estaf i més. Després parlarem de l'estaf, no et I que ens preocupis. donguin... El forat econòmic de... Que realment ens valorin, que la gent els hi agradi, però sí, hòstia, alguna cosa així més sèria i tot plegat, crec que ens agrada més tirar cap a l'altra banda. Sí, cap al show, no? Cap al show. Gent més èbria... Públic borratxo, tope... Exacte, demanant cançons a punta pala... Vale, perquè també si ho feu malament no se n'adonen tant. Saps què passa moltes vegades, també, Sam? Que quan tu vas a una festa, la nostra funció és la funció de vaselina. Aviam, explica aquesta teoria. Sí, just abans del que seria, no? Tota la relació que hi ha entre l'usuari i la festa, no? La persona està borratxa, gaudeix dels grups, abans aquest moment incòmode, que tu estàs amb la cervesa... És el petting. El petting, Feu petting. sí. Vaselina no, és petting, el que feu, és diferent. Fem els preliminars... Quan vas vaselina ja vas de carrer, allà el que Clar, vas. sí, Saps què vull dir? la intenció és que després de nosaltres ja hi pugui haver tot l'acte Tu fas de forma petting. més fluida. Sí, exacte. Aleshores, quan vas a una festa major, tenim aquesta funció, perquè toquem després del sopar. Vale? Perdona. En canvi, quan vas a una festa privada, qui paga és el de la festa. I té molt clar el que vol. I tu arribes i van com uns quicos I que es pensen que han i això contractat és aquí... el millor. No, però això és el millor, perquè tu arribes i és que és igual, perquè no hi ha un programa, perquè la festa la fan ells. Aleshores tu arribes, la gent ja està superimplicada, és que no cal, ja no parlem de l'alcohol, estic parlant de l'actitud, no? I és veritat això, és veritat. S'ha fet romàntic. Com no volia l'actitud? L'altre dia vam anar a una festa que hi havia gent que no estava bevent, però estaven superimplicats, no? I dius, això està molt bé, perquè la persona pot venir aquí, agafa el micròfon, canta el que li surt dels nassos, saps? A la festa major, perdona, seguretat, pot pujar aquesta persona a cantar no sé què... Bueno, és una cosa pensada per grups més grans i nosaltres no ho som.
No, és a dir, el que voleu, ja ho veig, el que t'agrada és un públic entregat, és igual si són 2, 10 o 15... Que pugui tocar amb la mà, entregat. que pugui tocar així amb la mà quan estigui. Es pugui abraçar, no? Es pugui tirar la guitarra a terra... Això ja... No, molt bé. Sí. Vale, tinc una pregunta per tu, digues. Em sap greu perquè t'estic fent unes turres, però... No, tu dispara, no et preocupis. Hi ha límit de temps, avui? Sí, noi. Hi ha límit? Ara farem un ron amb cola tots. Ara fem un ron amb tothom d'aquí un ron amb cola. Tinc una pregunta primer per tu, Adrià, llavors una per tu, Marçal. Per tu, Adrià, la meva pregunta és, tu toques la caixeta, no sé, toques la caixeta... La caixeta, es diu caixeta, en sèrio? El cajón, no? Bueno, el cajón sona, collons. El cajón sona, bueno, home. La caixa catalana. El caixó, no? La caixeta, El caixó, com es diu? Coldo. Coldo, no? Coldo tampoc ho sap. Com es diu en basc? La caixa, deixem-ho amb la caixa. La caixeta. La caixa de pi. Deixem-ho amb la caixeta. Tornem a la pregunta, sisplau. Tu toques la caixeta, el meu dubte és, la toques perquè és un tema musical que sona bé o la toques perquè, com jo a l'escola, no sabia tocar res més? No, aviam. Perquè a mi a l'escola també em donaven, o el triangle també em donaven a vegades, Els escallarins. i havia de fer un tang... No, toco el caixó perquè és un instrument que sona bé. 102, però també toco piano, toco l'ukelele, guitarra, gralla, la flauta... No, home, si és polifacètic... la bateria, sí. Des de 4 anys que porto tocant música. No, molt bé, és que jo veiem allò i em sentia reflectat, saps? Allò, No, però mira, el primer caixó me'l va deixar en Marçal, que per cert, aquest que porto, la primera vegada me'l va pixar un gos aquí, que el vaig portar aquí, vaig comprar la Musicom, i va venir el gos i me'l va pixar el cabron. Sí, me'l va deixar ben pixat. Aquest està bé. Sí, té un so més translúcid, Així ja dona una sonoritat. Vale, i ara passem a la pregunta d'en Marçal. Marçal, vols que comentem el cap de setmana que vam anar a Monegros a festival? No, perquè hi ha 3 anys a mi, no vull que obri aquest tema, saps? No ho facis, Sam. Estàs parlant del dia que en Funta sí que es va fer de mànager? És aquell dia? Perquè aquell dia en Funta sí que va cobrar amb salari, aquell dia, Mare de Déu. Seguim. Com baixen? Vale, una pregunta de sentiments, d'això del món de la música. Us sentiu com els successors de Manelic de Pere o Miquel del Roig? No, hòstia, aquests són mites. Sí, bueno, però posa't 30 anys més. No, ja hi ets, hòstia, d'aquí 30 anys, si encara estem amb Mami i Pipa, i encara no hem canviat repertori, potser els matarà, Jo veig Miquel del Roig i Manit de Pere, i a vegades em canso de veure'ls, perquè crec... Ja només de veure'ls, no escoltar-los. Sí. Només de veure'ls arribar a l'escenari, perquè crec que és algo molt exigent, això. O sigui, crec que això ho podem fer ara perquè podem cremar els cartutxos una mica, però a la llarga... Joder, aneu a rebentar-vos? No, però tu veus amb 60 anys i família fent el podcast aquest i anant a Monegros amb mi. O sigui, hi ha coses que... A Monegros segur que sí, El podcast no sé. Bueno, jo crec que això hi ha un punt vocacional que no sé si el tenim l'Adrià i jo. Ara en tenim moltes ganes i crec que s'ha de cremar el cartutxo. Sí, s'ha d'anar tirant. Mentre se'ns ho comprin, s'ha d'anar endavant, i tant. Mentre tingueu èxit, ara que estàveu a la punta de l'onada, endavant. I jo recordo que un dia vam tocar amb en Miquel del Roig i vam tenir l'ocasió de poder parlar amb ell. I ell ens va explicar que va estar durant molt de temps intentant tenir una relació sana amb això. Que això és, vas a un poble perdut de la mà de Déu, toco per gent que no conec, me'n vaig dormir a quarts de 15, però tu has de tenir molt clar que és on tu ofereixes aquest servei, no? I ara ens ve de gust a nosaltres, però qui sap, potser d'aquí un temps hauria un futur com a agent immobiliari i regidor de cultura de les preses, no? Vull dir que ve de saber què separa la vida, ve de saber. Vale, m'agrada molt aquesta reflexió, Carpe Diem, i ja anirem veient, Carpe Diem de moment, sí, clar, sí, home, sí. Vale, parlem del vostre staff. Em van comentar que a una festa a Banyoles són 2 membres del grup, doncs van colar 14 persones com a staff. Em podries definir què va fer cada una d'aquestes 14 persones? Mami Pipa és un sentiment, Mami Pipa, és un sentiment. Aleshores... Però jo sóc del Barça i no em paga l'entrada. Però quan marcava deies, hem guanyat? Sí, que sí? Hem guanyat, Avui els hem guanyat, Ui, com he suat avui, Però avui els hem guanyat, des del sofà de casa, Bueno, la taquicàrdia... Nosaltres anem amb el tècnic de so, tècnic de llums, després anem amb el xòfer... Sisplau, un aplaudiment per tots ells.
Estan a tota aquella taula allà Que es darrere. posin drets, que es posin drets. Sisplau, staff de Mami Doneu-vos Pipa. drets, que us aplaudirem. Digueu-vos va. drets. S'aixequen, Un s'ha aixecat. Només tenia una persona, l'estat? Sí, No, un, Dos? És que n'hi ha que no venen. D'estaf n'hi ha que no venen. N'hi ha que estar als despatxos, estan als despatxos. Ah, mira, que evidentment allà al bosc. Jefe, tot bé? Tenim la comptable, també, que la que ens fa les factures i que ens controla els números. Que és la setmana de l'Adri, bàsicament. N'has dit 4, em va colar 14. Bueno, però després conti les parelles. Però era Mami Pipa et al, saps? O sigui, era... Era com un show especial, no? Sí, sí, sí. Podria ser una sola persona, No ho saps? sé, però ens ho van comprar. També és veritat que nosaltres prioritzem que vingui gent que sabem que s'ho passarà bé i que nosaltres ens aporta molt, perquè tocar per l'oxigen a vegades és una merda. Vale? Aleshores, que vinguin allà 4 motivats i com que demanem alguna cosa que és bastant realista, els hi compensa. Passa que després arriben, demanen cubates i se sorprenen. Però això no és el nostre problema. Que se sorprenguin, a mi m'estranya que se sorprenguin. Bueno, clar, sabent això. l'estaf. Vull dir. Vale, ara tinc una pregunteta per tu, i és res, una mica per sortir Per mi? del món de Mami Pipa. Ara que ets regidor d'aquí a l'Ajuntament de les Preses, Peta'l. t'has plantejat mai portar la caixeta allà als plens? Allò, imagina't en Cuc a punt de votar i... No! Quan l'oposició parla. Quan l'oposició parla, sí. Tot el rato interrompent. No, perquè han de ser el més ràpid possibles i han d'anar per feina. Vale, va. Un moment, Sam, poc se'n parla que aquí al costat tenim una altra pipa més, Aquí en Marc està pipant en directe. Sí. Està pipant en directe. Tu, ja, Això dins la ràdio no ho pots fer-ho, m'ha posat a dir ja tot guió, tu. L'estudi no es pot, això. Era l'excusa per fer el programa autor avui, eh? I una cosa, Sam, no sé si hi ha pregunta o no, no me preguntaràs a l'Adrià, que és, jo trobo superlatiu de puto amo tenir un cartell a l'entrada de les presses. La veritat, m'ha dit, sisplau, que no m'ho preguntin, per sal. Si no pregunten, no diguis res, tu. Home, hem d'entrar o no amb aquest Sí, Adrià, l'Albert, ha entrat al jardí, S'ha de fer publicitat, no? No, però mola perquè tu vens cases i en realitat, com estàs posat allà a l'anunci, és de desocupar-les. Ja has fixat o no? No, vaig amb camisa, tio. Vaig amb camisa, vaig sèrio. Aquell Antoni de Desocupa TV. Està Va amb polo, ell. Ell va amb polo. Vale. No, a mi també em sembla increïble. Ojalà hi hagi un cartell meu a l'entrada d'Olot, És molt de puto home, tio, o sigui... Joder. Ja li posarem, si vols. Vull dir, això no et preocupis. Vale, deixem ara una mica Mami Pipa i obrim el debat dels grups de versions. Jo us he de dir que som una plaga. He fet 2 llistes, una amb punts a favor i l'altra amb punts en contra. Vale? Punts a favor. L'únic que he trobat és que et coneixes totes les cançons. Quan tu vas a una festa de versions, les pots cantar totes. Només té aquest punt. Totalment d'acord. Algun punt més a favor? Clar, però quan tu vas a una festa, què vols? No, o sigui, jo també tinc una opinió sobre això. Es podem posar filosòfics, Però... Jo, si fos per mi, aniria sempre en versions, sempre. Sempre versions? I si no, pagar. I si no, pagar. És lo fàcil. I si no, pagar, no? Te les coneixes segur, vas a pixar i tornes i pots enganxar el fil ràpid perquè saps allà on ets. Però te les saps totes, te les Sí. saps totes. I com a punt en contra hi he ficat que tots els grups de versions tocau les mateixes cançons. Totalment d'acord. Home, depèn d'allà on t'especialitzis, depèn de l'època. Home, depèn de l'època. Si un dia anem a tocar Monegros, ens haurem d'aprendre, haurem d'escoltar l'Amígdala, ja què fa l'Amígdala. Home, no teniu cap versió d'Amígdala? Mira, hem fet tecno, una vegada. Hòstia, ha costat. La gent hi ha hagut de posar-hi molta imaginació. Bueno, després ho feu i tranquil, que aquí a la plaça lligarà tota la imaginació possible. Mola molt perquè fa 20 minuts han dit que han fet un assaig, saps? I ara estan parlant d'especialitzar-se. Perquè fluïm, nosaltres fluïm, ens mirem, fluïm. A mi ens demana una cançó, mentre en Marçal se la sàpiga, jo sempre ho Però dic. a mi em flipa que puguis fluir amb això. Vull dir, Sí. jo a mi em dius flueix amb la música i no puc fluir. No, perquè si, mentre en Marçal se la sàpiga, que és la guitarra, que és la base, la melodia, l'altre surt sol. El La 80%, caixeta va sola, nen. La caixeta anar donant cops allà. el 80% de les cançons del món fan servir els mateixos acords. Home, però no Això ho va dir diguis... l'Ed aleshores- Sheeran, veus? Però no treguis mèrits. No, però, o sigui, això és veritat. Aleshores, normalment, quan alguna cançó... Merci. Com més popular és, com més comercial és, més mastegable semblant és, no? és. Sí. Sí, és com si tu fas... Sap greu, perquè em poso turres, Perquè és que el roncol aquest... Portes mitja hora així, no passa alguna res. més. Si tu fas un plat d'arròs, se'l menjarà tothom, que sí? Tothom se'l pot menjar un plat d'arròs, que sí? Si tu fas un plat d'arròs amb curri, amb salses, amb verdures, és una cosa molt complexa que algunes persones apreciaran i altres diran, tio, a mi aquest sabor no m'agrada. I I amb la música el mateix, no? Com més bàsic sigui, tothom... com més bàsic,
més fàcil és que tothom ho pugui mastegar. Que després és menys profund? Sí. Però és veritat això, és veritat. Hi ha cançons que ens han demanat que és que ni jo la sabia. Feia acords que no tenien cap sentit i la cantaven igual. Però perquè la gent ja la té... Potser perquè teníem el volum baix i no se sentia com que no feia mai prou. Volum baix, jo públic borratxo... Ja està, tio. Ni públic, o nens o borratxos. És que és el millor, això. Perquè no tenen vergonya. Els adults sí que teniu vergonya, però la resta no. I tu, Marc, què en penses dels grups de versions? Una merda, és que... És que clar, Sí. No estàs a favor? Jo encara tinc la mentalitat de quan sortia fins de 16 anys. Una mica de rap i després xumba-xumba tota la nit. És el que vull, és l'únic que busco. Tio, però, o sigui, és heavy, perquè me'n vaig a un altre puesto. Tenim un grup de música que es diu Santa Mandra i fem temes propis, que la gent no els coneix, i a mig del bolo fem una versió de Ben Volgut, de Manel, i és heavy, perquè és que la gent es connecta. És el que coneix tothom i s'enxufa en el concert en aquell moment. Sí, i perquè quan algú està borratxo, em sap greu, però els ideals li cauen pel terra. No, aquell tio no m'agrada, quan vas borratxo, doncs t'hi lies, no sé què passa, que tot cau pel terra, és veritat això? És veritat, i a mi m'ha passat, i dic, hòstia puta, no sé què, no sé què, bueno... En Sam, Karol G, anant borratxo, tuerc fins al terra. Fins al terra, saps? Sí, per això... Fins al terra, el pas preferit, a més. Sí. I com a usuaris que consumim això, també, és veritat, doncs, per una versió, i a mi també m'encanten les versions quan estic en el mood de borratxo. Vale, i ara ja per anar acabant aquest debat, vale, i passarem el que és la segona part del programa, unes últimes preguntes, que és que tu ja ho has definit una mica, aquest auge dels grups de versions és perquè és més fàcil enganxar-se a la festa. Has parlat de Santa Mandra i aquí tinc una pregunta interessant a fer-te, és que si hi ha però si hi ha una mica de pique entre els grups de versions, que al final no feu res, no segeu ni res, i entre els que composen de veritat, que es passen hores i hores a l'estudi i els hi cardeu els llocs a les festes majors perquè quedar a festa. Bueno, és que realment un grup de versions té una feina molt important, que és que la cançó ja la té creada. Llavors només l'ha de versionar i empalmar-la amb una altra cançó. En canvi, un grup propi, tu has de pensar, tu has de crear i tu has de produir, que realment és una feinada de boig. I és el més car. Vull dir, realment, un grup de versions rarament et gravarà un disco, perquè les cançons ja estan... No té cap sentit. Ja està, o sigui, excepte no siguis Diversiones, que aquests ho fan tot, els altres, els grups propis ho han d'exposar al públic, ho han de fer-ho. Sou una mica les cheerleaders, no?, de la música. Nosaltres? Sí. Nosaltres és fast food musical total. Distraiem, sí. Nosaltres anem a lo segur, anem a tocar les tecles que realment sonen. Vull dir. Big Mac i McFlurry. I a punta pala. I si n'hi ha dos, si n'hi ha doble ració, millor. Correcte, exacte. Per un euro más, ho podem fer més gran. Sí, ja està. És veritat, es venem al millor postor. Dit això, jo, com a Marçal Mami Pipa, és una cosa, com a Marçal persona, lamento el fet que abans t'anaves a una festa major i hi havia el grup emergent del poble, el cap de cartell, el grup de versions, que feia les versions quan ja vas borratxo de veritat, i el DJ. 4 projectes diferents, 4 propostes al llarg de la nit. No, i per això són molts de diners, Però ara només hi ha Mami Pipa. No fotem, les festes majors tenen peles. És que... Depèn. Ui, les festes majors... Regidor de les peles, no? No, bueno, clar, sí, hi ha coses i coses. Però les preses no porteu una festa major només de versions. És que aquí està la cosa, perquè vosaltres també aposteu per projectes que tenen temes propis. Però jo he anat a festes majors on el preliminar era el grup de versions, el cap del cartell era el grup de versions, després hi havia un altre grup de versions pels borratxos de veritat i després un puto DJ. I sentia la mateixa cançó 4 vegades. Això les preses, però... Vale? Les preses no. Ens ocorrem, ens reunim, ens No, ja han calit. organitzem un bon cartell. Les preses ja han calit. Això que diguem, jo aquí això no remeno. Aquest any porten els Beatles. Tornen només per les preses. Els han ressuscitat. Hi ha molta pasta. Els han ressuscitat. A mi em sap greu perquè ja diré una hot take. Saps què és una hot take? Explico, jo sí que ho sé, però explico al públic. M'encanten les hot takes. Més hot takes. És una opinió polèmica. El client, moltes vegades, és idiota. Hòstia, sí que ha sigut polèmica, sí. És idiota. Com et vens, És idiota. Sí. I això no vol dir que el client no hagi de tenir el que vol. Però jo, com a consumidor, si quan era petit m'haguessin donat sempre el que jo demanava, no hagués descobert coses noves.
Per tant, jo agraeixo que en el seu moment em van posar grups que jo no hauria conegut pel meu Que compte. et permet conèixer pues, diferents cançons que no coneixies, diferents estils Exacte. i tot aquest... Sí. Exacte. Aleshores, molt a favor amb això. Aleshores, si el client sempre mana i la festa sempre va a merced, diguem-ho així, del client, no coneixerà nous cançons, no coneixerà nous clàssics que estan per construir-se. Em sap greu perquè estic molt turres avui, vinc de la feina i vinc molt filosòfic, ho sento. Però és veritat, això. No pateixis, perquè amb aquesta fantàstica reflexió que ens has fet, que t'he dit que estic a favor, tancarem... No farem rèplica, perquè hi haurà una rèplica i no acabarem mai. Que vinguin. I acabarem aquesta petita tertúlia, passarem a lo que és a les seccions, per tant, tècnic atent, si em tires bé la falca, passarem a lo que és la meva secció. 3. Pareu atenció, perquè ara sentireu allò que no necessiteu sentir, ni us interessa. Tu vas. Tot és possible amb la samfaina vocal. No és nova, la faig molt poc. Va, acabat el debat, passarem a la meva secció. M'ha preguntat si era nova, no és nova, l'únic que la faig molt poc, crec que la tercera vegada que la faig, però avui, dia especial, no podia ser menys. Per tant, començarem aquesta secció que s'anomena la samfaina vocal. Com bé sabeu, una samfaina és un poti-poti de verdures estofades, així que aquesta secció serà un barreig d'anècdotes, històries de la vora del foc, correspondència llunyana, recreacions o bústies de suggeriments. Això és el que he fet fins ara. Aquest any hem tingut el plaer de portar molta gent al podcast, des de científics, músics, psicòlegs, esportistes, pagesos, en Reixac, que no sabem en qualitat de què va venir, però fins a dia d'avui encara no hem contactat amb el nostre corresponsal, perquè si no ho sabeu, tenim un corresponsal als Estats Units, així que avui ha arribat aquest dia. Sisplau, Pau, pots trucar al nostre corresponsal? Pots, Pau? Aviam si ens l'agafa. Calleu, hòstia! Posem manos libres. Què són aquests tios? Jo també. What's a kilometer? I will fight for you with every breath in my body, and I will never, ever let you go. Good morning, Vietnam! Hola. America great again. Sam, em sents? Hola, Sergi. Hola, em sents? Se'l sent fluix, Què ha sigut això, Sergi? És el tono d'espera de l'administració Trump, que ens obliga a tots els que treballem pel govern, ja saps, a fer una mica de... Una mica de propaganda del sistema, no? Això, exacte. Valga'm Déu. És que ha sonat de tot aquí, L'himne, pistoles, entrant parlant... Sergi, tot bé? Sí, és un himne... Bueno, tu, és complet, ho té tot. Bueno, després d'això, no sé si podem dir música, tot espera, cançó de propaganda, no sé quin nom ficar-li. Ens escoltes bé? Alguna interferència? Tot en ordre? Yeah, what's up, bro? I can hear you. Sergi, deixa't històries i parla normal, va. Sí, perdó. Tu, Sergi, estic molt content ara que has tornat de no ser l'únic calvo del programa, A tu, germà, transitar pel camí de la recessió capilar és més agradable amb el teu suport. Gràcies. Calps, pareu de parlar, va? Jo vull saber, Sergi, com tu has fet. Fer el què? Què vols dir? Home, doncs, pel que em vas comentar, portes 3 anys fora, està als Estats Units, i diu que ja es codeja amb les altres esferes dels polítics espanyols als Estats Units. Ah, sí, és veritat. Ara tinc contactes. No sé si m'entens. Claríssim, ha quedat claríssim. Disculpeu que m'he despistat. Tu, doncs, jo no ho entenc pas. Hi ha gent que ha hagut d'estudiar 4 anys de periodisme per llavors estar-ne 2 llepant culs de polítics locals, i si tenen una mica de sort al llarg de la seva carrera, acabar fent una pregunta al conseller d'Esports de la Generalitat de Catalunya, i això sí els hi va molt bé. Sergi, quin és el teu secret per haver-ho aconseguit tan ràpid? Hosti, molt senzill, tu. Vaig anar un dia de put... Noi, aquí hi ha programes per parlar de moltes coses, de drogues, sexe, però de pepes no. I allà ens vam conèixer. I ja? I això és tota la història? Sí, ja està, no té més. Hòstia, doncs em sembla molt gros.
Nen, això sí que és networking. Ara, vull dir, tampoc ho explicaré tot, vull dir, però només diré que a partir d'aquí, i gràcies als contactes que he fet, el Ministeri de Turisme, dic turisme per no dir turisme, vale? El Ministeri de Turisme em va acabar demanant que fes un anunci per la gent que viu a Espanya però que no marxi a l'estranger de viatge i es quedi al país. Espanya! Correcte! Una grande, I això. Dios! Volen que la gent viatgi menys a l'estranger i es gasti aquí els diners que es gastaria fora. Jo us porto una proposta d'anunci. És una tipologia de comunicació innovadora que parla directament al consumidor i fa servir l'estil ASMR, no? Amb les sigles en anglès. Així que, Pau, fotem l'anunci, tira'm la música d'ASMR. Ja em baixo una miqueta. Això. Hola. Hola, petit traveler. Ets tan traveler que a la teva bio d'Instagram hi tens posat un avió amb una fletxa que apunta a la bandera de Finlàndia i amb la paraula Next escrita en majúscules. Així, tots tenim clar on aniràs el pròxim cop. És més, viatjar és la teva vida. Ho sabem perquè a les teves stories destacades d'Instagram hi ha reculls dels viatges que has fet. Un cercle que diu Tailàndia, un altre que posa Japó i un tercer que diu Amèrica Central, amb una bandera de Colòmbia. Però Colòmbia no és Amèrica Central. Però tu no ho saps, perquè l'assignatura de geografia segueix en procés d'assoliment. Petit Phileas Fogg de Calldetenes. Has decidit que ha arribat el moment de fer el viatge de la teva vida. Un viatge que t'ha portat a estalviar 3 anys del teu miserable sou. Has viscut com un indigent. 3 anys menjant arròs bullit i llaunes de tonyina del bon preu. Tot per poder fer aquest viatge. I, com no, avorrir els teus amics amb stories d'Instagram. I jo em pregunto, fas aquest viatge per tu o per demostrar als teus amics que viatges? Així doncs, Indiana Jones de Puigpardines, has aconseguit reunir prou caler per anar a Estats Units. I com que ets un cutre de nassos, la primera parada és a Nova York, concretament a Manhattan, per poder fer una selfie a Times Square. Ja tens tota la ruta preparada, perquè has descobert les hidden gems de la ciutat, els bars i restaurants on només hi van els locals. Cap turista el coneix. Quina sort! Et podràs barrejar amb els autòctons, amb la gent d'allà, i et sentiràs com un mes. O això, has vist un vídeo de TikTok d'un compte de viatges que només té 100.000 visualitzacions. No t'esforcis, no ets especial. Estats Units no et mereix, però saps qui et mereix? Pedro Sánchez et mereix. Per què vas tan lluny? Quan tens un país tan ric com el nostre, encara per descobrir. Si el que busques són experiències, deixa't de Manhattan. Has estat mai a Pozo Blanco, conegut per l'hospitalitat de la seva gent? Has passejat mai pels prats verds de Valdepeñas? T'has parat mai a visitar l'església de Torre Mejía, que literalment cau a trossos? Això són les real hidden gems que fa temps que busques. Et juro que no hi ha res com això. No et deixis encisar per les vistes meravelloses que pot tenir Groenlàndia, quan et pots enamorar del landscape de Navalmoral de la Mata. Queda't i descobreix els racons inexplorats del teu país. Inverteix en el teu entorn més proper. Aposta pel consum local. Ajuda a dinamitzar l'economia del teu país i contribueix al benestar de les persones que tens més a prop. Gasta aquí, no a fora. Perquè cada cop que passes la targeta a un altre país, cada cafè, cada àpat, cada souvenir que compres és una oportunitat menys perquè els teus diners retribueixin al lloc on vius. De debò et creus que els banquets, les festes i les suposades trobades amb suposades dones de companyia que organitzen els nostres partits es financen soles? No t'equivoquis. La festa es paga amb els teus diners, amb els impostos que surten de la teva butxaca. Ja sabem que els polítics suposadament roben, però això no és cap novetat. Però
Si t'han de fotre els calés, com a mínim que siguin els d'aquí. Així que el pròxim cop que vulguis fer la volta al món, pensa-t'ho 2 vegades. Molt bé, Sergi, espectacular, el nostre corresponsal als Estats Units, amb aquest ASMR que ens ha regalat. Molt bé, Sergi. T'ha agradat, Marc? Estic molt lluny, eh? M'he emocionat. És d'Oxford, aquest accent? Sí. No, de Cambridge. És de Cambridge. Estava allà. Estava allà jo. Una cosa, Pau, pots tirar la falca, sisplau, que no he aspirat l'última? Gasta tu dinero aquí. No seas egoísta. Ministerio de Turismo, Gobierno de España. Doncs amb aquest consell de l'administració donem la meva secció, o la d'en Sergi, per acabada, i passem a la següent secció, que en aquest cas és el rampell empordanès que portarà l'Arnau. Endavant, tècnic, amb la El falca. botifler més gran que ha passat per aquest programa. Arribat des de l'autèntic Empordà, Superben el gravada. rampell empordanès. S'ha de dir ara ja que el nostre tècnic està procurant que l'any que ve tinguem unes pedazo de falques ben parides, que sí. Està en ello, està en ello. Ara no estan bé? Bueno, podrien estar millor, no? Arnau, quan el senyor Comerma es digni a dir un dia, gravarem les falques. Aquest era el problema, no? El nostre rockstar, que clar, la gent molt ocupada. Arnau, endavant amb la secció. Hem de fotre-li canya, vinga. Estimats oients, ha arribat l'hora de fer una presentació com cal d'aquests galifardeus. Entre nosaltres hi ha 2 esclaus, un el tenim aquí davant i un altre allà amb un micro, no sé per què. També tenim un periodista titulat, un paio molt intel·ligent amb indicis de TDA, com ja hem vist avui, un Judes que fa 9 mesos que no sabem si és viu o mort, un desertor vivint el somni americà i per últim jo, que podria presentar-me com en Carbassot, perquè com va sabeu, en Carbassot fa el que pot. I per què explico tot això? Doncs per acabar parlant de mi, que és el que més m'agrada. Correcte. Perquè no em conegui, sóc mestre i m'encanta gamificar tot el que faig. És un defecte de fàbrica. Us explico ràpidament en què consistirà la meva secció. Simularem un concurs televisiu. Hi haurà 2 equips. Un equip capitanitzat per en Marçal i acompanyat per en Marc. Sí! ¡Vamos! ¿Qué te como, hermano? Ni nabo de què? Ni nabo de què? No, evidentment us direu mam perquè sou els més borratxos de la taula. I després tindrem un altre equip capitanitzat per l'Adrià i acompanyat per en Sam, que us direu pipa perquè jo sé que us agrada molt, també. Guanyem segur. Una puta xamaneia. Li carregam unes pipades a Sam al bonito. La resta us ho vaig explicant sobre la marxa. Els tetulis, nen. Va bé. Posem-nos en el mood de concurs televisiu. Pau, som-hi! Benvinguts al gran concurs de Ja ho trobarem, on la ignorància és premiada, la dignitat es sorteja i l'única cosa segura és que algú farà el ridícul. Preparats per competir per absolutament res? Avui us presento a 2 parelles top, a 4 mamuts amb més ritme que trompa, a 4 lleons en plena època de zel, a 4 dracs del directe, a 4 rockstars amb veu de whisky, a un costat l'Adrià i en Sam. Som-hi fort, i a l'altre costat en Marçal i en Marc. Que comenci el desastre. Que te como, hermano. Bon vespre, Catalunya! Des del bar La Plaça, en directe per oferir-vos el concurs que tant esperàveu. Jo em dic Carbassot i sóc el presentador més guapo i sexy que hi ha actualment en televisió. Us presento els 2 equips que avui competiran per aconseguir fer-se amb el títol Ja ho trobarem. Un títol molt superior al Garrotxí de l'any. Anem a conèixer les parelles d'avui. Com esteu, Adrià i Sam? Gaire nerviosos? Estem en Gràcies, amics, per les vostres paraules. Ja heu tingut el vostre moment. Que pesats. Passem a l'altre costat. Com esteu, Marçal i Marc?
No em volen fer cas, no m'ajuden, no... Pues la veritat és que tampoc m'interessa, així que l'important, perquè l'important aquí sóc jo, perquè sóc el presentador guapo i sexy, o sigui que avui en aquest programa ens portarà a la nostra infància. Farem un total de 2 proves que us posaran al límit. Esteu preparats? Estem preparats. Doncs comencem per la primera prova. Jo us llançaré unes quantes preguntes de cultura general i hauré de tocar els timbres que us he deixat sobre la taula. Ah, sí que n'hi ha una, Sí. Que no hi ha timbre? Però clar que no, perquè aquest programa no té pressupost. No ho veieu, això? Com es diu? Embotits Gori, que patrocini Embotits Gori, que embotits què? Embotits Ventolà. No, però no patrocina. Però no patrocina encara. Va, Ventolà, home, que en Gori ens ha trucat, Si sabeu la resposta, aixequeu ràpid la mà i jo us donaré el torn de paraula. Si l'encerteu, sumareu un punt i si falleu, doncs ja rebot a l'altra parella. Ho heu entès? Sí. Jo sé que no ho heu entès, perquè per això sou concursants i no esteu al meu lloc, bàsicament. Comencem. Primera pregunta. Atenció, públic, perquè poder va rebot cap a vosaltres, Com es deia l'aplicació per baixar música que tothom feia servir, tot i que era il·legal? He vist en Marçal primer. Emule. Puntazo para... Consti que n'hi havia vàries, N'hi havia vàries. Aquesta pensa que jo soc el presentador i faré el que em surti dels collons. Ha aixecat la mà abans d'acabar la pregunta. És veritat, tens tota la raó del món. Pensa una cosa. Es pot. Quan tu vas. Segona pregunta. Respon, Sam. Ja ho trobarem. Rebot. Com es deia el primer programa de talents musicals d'èxit d'Espanya estrenat a principis dels 2000? Operación Triunfo. Correcte! Era rebot. Burro. Tercera pregunta. Vamos, muchacho! Com es deia el dispositiu que permetia escoltar música i es va posar de moda abans del mòbil amb Spotify? Adrià? iPod, correcte! Quarta pregunta. Quina sèrie catalana estrenada el 1999 diu aquesta frase? Bueno. Així que Montse i Meritxell. Aixecat primer en Sam. A la 3. 1, 2, 3. Plats bruts. Vamos! Cinquena pregunta. Aquí t'he de parar. Anem dos, Aquest tongasso? Què és això? Em veus la cara? Em veus que amb cara de que m'importi? No, que no, doncs som-hi. Cinquena pregunta. No. Cinquena pregunta. Responeu. Los hombres de Paco. Rebot. Quin era el navegador més utilitzat abans que arribés Google Chrome? L'Explorer. Explorer, correcte. Senyor, quin cultureta, tu. Sisena pregunta. Quin servei s'utilitzava per parlar amb els amics per xat abans que arribés WhatsApp? Marçal. Messenger, correcte. Zumbido. Setena pregunta i última. Com es deia la col·lecció de cromos que tothom intercanviava al pati a principis del 2000? Adrià, has aixecat però has fet la vaga, Tazos. No! WWE! No! Rebot! Com que Panini? És un sucranini. Fuera d'aquí. Molt correcte, molt bé. Està per fostos aquí, tio. Marçal, deixa el micro i que pugi aquest noi. Va, fins aquí la primera part del concurs. Quan anem? Algú sap com anem? 3-3. Guanyem nosaltres. M'he descomptat perquè en aquella cadira d'allà no paren de mirar-me. I ara tranquil, noi, tranquil, que ara et donaré el meu número de telèfon. Moltes millores, No preocupis. Ara vinc, però ara estic en directe. Què és aquest futbol? Jo sí que portava el compte. Sí, tu portaves el compte? Anem, tècnic. 15-15. Guanyo jo. Bé, molt bé, perfecte. Vale. Arnau, estan traient tapes ja. Si algú vol demanar tapes, bar de plaça, ja estan traient estics de pollastre, ànecs amb peres, què més? No sé, què hi ha? Peus de porcs amb nac? Peus de porcs amb naps. També fan, sí. Exacte, així. Hi havia algú de peix, no, suposo? Hi havia algú de peix, sí. Què era? Llagostins. Llagostins. Percebes.
Percebes? No, home... Tu em percebes? Nois, seguim amb el concurs. Perdó. Seguim amb el concurs. Gràcies, perquè vull fer la segona part. A part, jo sóc el presentador i aquí sóc la cara visible. O sigui, a mi, realment, la vostra cara, jo estic de costat, però hauria d'estar d'esquenes ara mateix. Va, arrenquem la segona part del concurs. En aquest cas, estimats perdedors, vull dir, concursants, us he preparat 4 cançons de la nostra infància que jo sé, estimat Sam, que et faran plorar per l'ojete, val? Prepareu-vos, perquè aquest cop, si falleu la resposta, el rebot val al doble. Vigileu i no us avanceu. Som-hi, Pau. Comencem amb la primera cançó. Tu, però música és tu, has de saber tu. El primer que aixeca la mà. Dragon Ball GT! No! Rebot! Rebot! Però no tens permís per parlar. Allà baix han aixecat la mà. D'emporta... Bola de drac, rau, no? Fills de puta, que és Dragon Ball GT. Públic Dragon Ball GT, què collons vas a dir? Tu, però això de quina època és això? Tu no havies ni nascut. No, ja, per això. Tu no havies ni nascut. Una cosa, ens guanyarà el públic. De moment aneu perdent. Ens guanyarà el públic, això no pot Doncs ser. anem a per la següent cançó, de moment aneu fatal, Demanaria, si us plau. Ja, públic, qui la sàpiga, que aquí. Aguanta, jo, Deixem 5 segons. Llença't a la Busto. 5 segons. Aguanta. Marçal, has aixecat el primer a la mà. Joder, ja l'hem dit. Marçal. 3, 2... Escolti per compte. Llença't a la Busto. L'Axen Busto. Que sí, home, que sí. L'Axen vaig tou? Sí. Vinga, som-hi. Pau, tercera. Som-hi. No! Yu Yu Hakusho. Hauré de demanar al públic. Ja ho veu aquí, allà baix. L'Àlex. Inuyasha! Molt bé, sí senyor. Un aplaudiment, sisplau, d'aquest mestre. Després la posarà a cantar, després. El semidimoni vindrà a cantar. El semidimoni. Seguim, última cançó. Jo us he de dir que de moment està guanyant el públic. Xinxan. Fer el xinxan, això. Tu saps que ets nosaltres? No, sóc en Rovelló del Super 3. Vale. Companys, que us estan endavant això. Un altre cop. Això moneda sonava, Vinga. Estem fent un podcast, Correcte, no és una festa, gràcies. Tinc família. Doncs aquest punt el dono també al públic perquè com que no heu respectat les normes, li dono al públic. Joder. Anem encarrilant al final del programa. Ja no sé ni quants punts porteu cadascú, perquè aquests cabrons del bar La Plaça no m'han parat de donar de mamar en tota la tarda. Així que farem veure que aneu empatats. Anem a desempatar. Última part del concurs. Aquesta part només la podreu fer vosaltres, Adrià i Marçal. La part més sensual, Pau, quan puguis a la falca, la part més sensual del programa, haureu de fer un striptease aquí davant de tothom i el més sensual guanya el premi, ja ho trobarem. Esteu disposats? No. Som-hi. Marçal. Per Catalunya! Un tio tocant la guitarra. On no pots mirar? Sam, estic disposat a perdre, Jo, si puta amb això... Se't transparentarà. El què? Que hi hagi, la guitarra. Bueno, veig... Li vas dir el que vulguis, però no m'estiti, sisplau. Veig que no hi ha quòrum, veig que... Jo pensava que donaríeu més joc, la veritat. És que sapigueu que a mi m'ha arribat que qui balla bé, folla bé. Per tant, vosaltres mateixos. Doncs no follem bé. Doncs, correcte. No ens movem. Es diu com s'entrena. Només movem i fumem. Doncs veient que no voleu acabar el concurs i que he d'acabar la meva secció, donaré per guanyador a Ja ho trobarem. Bravo! Sí, senyors! Un aplaudiment per aquest fantàstic concurs.
T'he de dir, Arnau, ha estat increïble, però ens has, el galliner ens l'has estarotat totalment, vull dir, aquest ja se m'ho despullar. No. No ha entès la broma. Jo anava a fer-ho. Jo m'esperava les notícies de l'informador, És una secció molt estimada. Home, sí, tant. Sobretot pel propi informador. Jo me les he preparat, No, però fantàstic aquest concurs. Tornem una mica al seny. Hem estat molt bé aquí amb la Rauxa. Tornem una mica al seny, perquè ara crec que amb la següent secció, que ja és l'última, ja acabarem el programa, doncs tenim un programa cultural o una cosa per l'estil. Endavant, tècnic, amb la secció de la Comarmada. D'ara endavant el programa no es fa responsable del contingut perquè arriba la Comarmada. Has practicat 100% a casa. Aquesta vegada sí, Has practicat molts cops a casa, He practicat. Estimats amics i companys del programa, avui ens visiten Mami Pipa i és un moment ideal per dedicar una secció a la indústria musical i festiva. Segur que ningú dels que avui ens acompanyeu li ha passat per alt que a Catalunya, la nostra estimada i odiada pàtria, fatal ara, pateix una clara inflació de festivals. Se n'organitzen molts, de molta mena i a tot arreu. Només cal que agafeu el cotxe i aneu per qualsevol capital de comarca per sentir-vos bombardejats per 1000 propostes. Personalment no tinc res a dir ni a favor ni en contra de que s'organitzin festivals. Els cops que hi he anat, els meus amics i jo ens hem posat com l'Amy Winehouse abans de començar un concert i la valoració que en puc fer és limitada i borrosa. Si preferiu una referència més nostrada, podeu canviar l'Amy Winehouse per en Carles Sabater, el cantant de Sau. En tot cas, i com anava dient, els membres d'aquesta taula estareu d'acord amb mi que els festivals són una proposta d'esdeveniments que ha arribat a Catalunya per quedar-se. Oi? Què en penseu vosaltres dels festivals? A mi m'agraden. Són importants. Jo sóc un usuari de festivals. Us agraden, Usuari és poc, tu ets client amigo. Tu tens la bona manual de... Ara que parlem de festivals, sabeu quin festival està molt bé? El Terrat de Celrà, que l'organitza la meva xicota, la Nora. Una primer per al Celrà. Quines dates? Es balla a Celrà? Es balla. Home, hi ha dansa, no, allà, tio? Sí. Es balla molt bé a Celrà. Com una palmera es mou. Per tal que us en feu una idea de la febre dels festivals, us en dic una tria que es fan a la Garrotxa, alguns són més recents i d'altres més antics, i em dieu si us coneixeu i quina opinió us mereixen, val? Per exemple, la violinada d'Argelaguer. Espectacular. Magnífica. En Panxito és un tio que hem de portar al programa, És la millor persona del món. Espectacular. Jo la violinada m'encanta. Cornamusa amb Dolot, friquis de la música, per mi. Espectacular, magnífic. Festival Vallviva. No podem dir res, no? No li donaré la meva opinió perquè és benèfic. Correcte. En creixement. Tu saps que abans de l'antiga Roma donaven pa i circ a la gent? Els pobres? Ara te la donen els rics. Cornamusa. És així, No, Cornamusa no. Has dit Vallviva, no? Vallviva. Ah, veritat, sí que m'he canviat. Tot hi ha les danses de les preses, bé o no? Per què no? Gran festival, vull dir, és l'únic moment en la meva vida que puc ballar amb una polaca d'ulls blaus. Correcte. Sense pagar. Altres festivals, com per exemple les nits de circ a Besalú i, atenció, com si cada nit a Besalú no fos un circ. Però bueno, combat de corrent des de Montagut, Arrau, que hem donat un premi Garrotxí de l'any. És top. Una moment, sisplau, referent de cultura catalana i de la varietat garrotxina. Enorme, el gran combat de corrent. I de les poques festes que s'hi pot veure de dia, Sí, poder pots fer-ho moltes. Se'ns fa ridícul. O també les nits de les dones d'aigües de Sant Joan les Fonts, que l'he afegit perquè m'ha sortit pel Google, però no tinc ni puta idea de què fan, val? Bé, doncs, té collons que amb aquesta densa cartellera de festivals no hi hagi un festival que sigui purament garrotxí, d'aquells de reivindicar la nostra identitat particular com la fórmula més perfecta de ser català. Però no patiu, companys, perquè us porto la solució. Ahir a la tarda em vaig entretenir a elaborar la programació del primer festival de cultura garrotxina i us la volia compartir amb tots vosaltres. Us la presento en format d'anunci, ajudat per en Sam, però els de la taula em podeu interrompre quan calgui per fer les valoracions que creieu pertinents. D'acord? Llavors, Pau, la música que vaig trobar per acompanyar-ho dura 3 minuts, no sé si jo en faré prou, l'has d'anar repetint quan s'acabi.
Aquesta és la feinada del nostre tècnic, eh? Un aplaudiment per en Pau, sisplau. No està pagat el que fa, i mai més ben dit, perquè no cobra res. Perquè no cobra, pobre desgraciat. Intentaré no encallar-me gaire. Voleu que us digui una cosa? Sí. No tinc la cançó. Oh, no! Canta-la, Pau. Canta-la. T'ho havia dit. Bueno, va. Quina cançó, Vam cantar nosaltres, Si Marçal se la sap, la toquem, Dóna la guitarra. Hi ha l'enllaç al guió, Jo l'havia avisat ahir. Obre l'enllaç, Pau. Són els problemes del directe, a vegades, vull dir... La fem sense música. Pau, sense música, Pau. I que la fiqui a mitja d'això. Sense música, ara us heu d'imaginar que sona una música així com de granja. Ja ho trobem, agafa la guitarra, Marçal. Ja ho trobem. Marçal, agafa la guitarra. Ja ho trobem. Una música com de granja, allò que et convida d'anunci de Ràdio La Vall, que et convida com a anar a algun puesto, val? Ens ho imaginem, 5 segons, i jo llenço la falca. Agrofest. 4. No, Pau? Esteu tots amb la música al cap, imaginant... Sí, a publicitat. Sí, 3, 2, 1... Encara no saps què fer aquest cap de setmana? Els teus amics han decidit anar a Marina i tu, godall de terra endins, no saps ni nedar? Estàs cansats de fires amb gent que vesteix camises de lli i que camina com si portés un pal posat dins el cul? Vols deixar de sentir per uns dies tot de toies que parlen amb accent neutre? Doncs estàs de sort perquè arriba el proper 19 de juliol, aquest dissabte, a la Terra dels Volcans, el festival Garrot Cha-cha-cha. Reserva't el dia perquè com a bon garrotxí tens una cita obligada al calendari, unes jornades nostrades on tindrem tallers, xerrades, concerts, jocs i molt més. A continuació us passem al programa d'activitats. Comencem amb el divendres 18 de juliol a les 10 del matí, amb l'obertura de portes del festival. Tots els assistents rebran d'obsequi un petit còctel de benvinguda a base de 7 litres de ratafia rosset i un cartró de Ducados negre. A continuació, per fer feliç els nostres amics ecologistes, Fira de Productes de quilòmetre zero. En aquesta fira única hi haurà un ampli estoc de vehicles nous, és a dir, quilòmetre zero. Aprofita perquè és el moment per renovar les teves eines i adquirir un tractor, cossejadora, pick-up o 4x4 de fabricació americana altament contaminant i sorollós, perquè la teva cortera, els límits del CO2, els marques tu. A les 12 tindrem una taula rodona. El tema, el matrimoni entre cosins de debat. En aquesta primera cimera del sexe de proximitat hi trobarem representants de l'Alta Garrotxa, els quals estan a favor d'aquesta pràctica, així com enviats de la Serra de Finestres, els quals hi estan encara més a favor. Recordeu, companys garrotxins, l'amor no és cap excusa per dividir el patrimoni familiar. A la 1 del migdia, taller sobre el cultiu de les plantes medicinals a càrrec de les àvies remeieres de les preses. En aquest interessant taller, les nostres iaies preferides ens explicaran com crear el nostre propi cultiu hidropònic domèstic de cànnabis sativa. El taller serà impartit per la Conxita de Can Domènec, que, a mode d'obertura, farà un botafumeiro. I us preguntareu què és? Doncs és una pipada llarguíssima d'un jalapeño de 3 papers i 2 boquilles, seguit d'un sant hilari d'aiguardent, un rot, per acabar de venir, per a continuació expulsar amb un aro el fum, que serà travessat per un altre aro més petit. A les 2 farem una pausa per agafar forces amb el dinar popular. Així és, Segals, coincidint amb la pujada de temperatures, hi haurà un menú lleuger i refrescant a base d'escudella, fesols amb cansalada i botifarra de perol, carn d'olla, rostit de senglar, allioli de Can Abundància i, per últim, un plat d'aquells que costa de rosegar. Les excuses del govern català i espanyol per no fer d'una puta vegada la variant de menú infantil, com no podia ser d'altra manera. Hi haurà mocarrons vermells i tall arrebossat. I després del dinar, atenció, es farà un minut de silenci. En efecte, el festival Garrot Cha-cha-cha tindrà un gest emotiu amb tots aquells garrotxins amants del bestiar que van anar a Barcelona a veure un festival trans multitudinari pensant-se que hi trobarien una transhumància. Ànims, companys, companyes i companyis, són temps de canvis en aquest nostre país. Des de l'organització volem recordar que és imprescindible llegir bé els anunciats per no endur-se sorpreses. A les 4 de la tarda ningú pot badar perquè hi haurà torneig de botifarra. El 19 de juliol comptarem amb el primer torneig comarcal de botifarra. S'espera que els millors ludòpates d'Olot i Rodalies acudeixin a aquesta data assenyalada per disputar-se un dels tornejos més importants de la temporada. El premi a la parella guanyadora serà una visita al dentista, una cabra amb les metes eixutes, un parell
parell de corres de la Caixa de Girona i ja està. La celebració del torneig anirà acompanyada d'un fort dispositiu policial després que, en altres competicions locals, es registressin greus incidents i aldarulls per jugadors que s'acusaven mútuament d'espiar-se les cartes i fer gestos per indicar l'as i la manilla. I paral·lelament al torneig de Botifarra també s'iniciaran els jocs de cucanya i la gincama. Aquesta activitat, pensada per a petits i no tan petits, constarà d'una recopilació d'aquells jocs d'infància que ens feien tan feliços. El mataconills, l'arrencar cebes, tots contra el barceloní, comptar a veure qui té més cognoms catalans, banyar-se conills al riu però sense ser hippie, clàssic, el salt del femer, el negre recollint cotó, conduir el tractor de recules i amb els ulls embenats, etc. A les 6 tindrem una xerrada de conscienciació sobre el racisme. En aquesta formació, que molta gent ens ha demanat, explicarem què fer per evitar que el vostre avi, el vostre tiet o el vostre propi pare deixi de fer ganyotes i mala cara cada vegada que parla amb una persona estrangera. A les 7 del vespre tornem amb una reivindicació històrica. Així com ho dius, locutor, els membres del Consell Regulador de la DOP Fesols de Santa Pau vindran a denunciar que si tots els restaurants on diuen que serveixen aquest producte diguessin la veritat, els cultius d'aquesta preciada i flatulenta perla blanca ocuparien els dos Empordans, la comarca de la Selva i part del Gironès. A més, diuen, se senten ultratjats perquè la gent els anomena mongetes. I al vespre, quan la calor ja es vagi retirant, arriba l'hora dels concerts i la gresca. Alguns dels grups als quals comptarem per tancar aquesta jornada històrica seran... Ara hem de fer, vale? Mami Pipa! Amego y Cigarro! Don José Luis Ábalos y Carlota! La banda del John Dere! La cabra es mía y me la follo cuando quiero! Xucupà! I Santa Mandra! I tancaran la nit Àngel i Dimoni amb el seu concert de comiat definitiu. Fins aquí la programació del festival. I quan és el festival? Us esperem el 19 de juliol, no, Sam? Per una jornada, amics meus, que pot ser històrica i per un festival que ningú d'aquí es pot perdre. Tu, hi ha una cosa, ara que he acabat de fer la secció, en Marc Serrats va fer una vegada un monòleg al Comat de Corrandes. I va ser xulat. No, seguint la meitat de crítica i jo amb la gent de la Garrotxa, va haver de marxar. Sí, us agraeixo molt per la paciència i pel bon sentit de l'humor. Jo crec que l'avantatge és que la majoria ni t'escoltaven. Em marxava rigut. Home, hòstia, tio, és que te faltaves al riu, tio. Me cago en dena. O sigui, has d'insinuar que aquí o folles amb un germà o amb una cabra. No hi ha punt intermig, Tu has de triar el que més t'agrada. I anireu, no? El Garrotxa xa-xa-xa. Home, jo hi vaig de cap. Festival espectacular. Nosaltres per què hi toquem? Exacte. Això no hi diríeu, no? El mànager, que no us ho ha dit encara. Ara us confirmarà. Vale, doncs, fantàstic. Moltes gràcies, Marc, per aquesta secció. Ara sí que ja arribem a la fi del programa. Veiem que ha arribat l'alcalde de les Preses. Alcalde, benvingut. Benvingut. Alcalde, crac. Tot bé? No, res, agrair sobretot a tota la gent, a tot el públic que avui ens ha vingut a veure. No sé si ha vingut aquí, però o pel concert de Mami Pipa després. Tot i que en Marçal no sé si estarà en condicions. No sé si pot tocar jo. Canto amb tu, si vols. Farà el que podrà. Sort que són 3 acords, perquè si no... I ja ens despedim. Res, agrair a Ràdio La Vall, agrair a Arnau per estar aquí, agrair a Vuitè Estudio, agrair al nostre tècnic en Pau, Marc, agrair-te també per estar aquí. Mami Pipa, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en un dia tan especial com vosaltres i sobretot, res, esperar que us hàgiu passat una bona estona, ni que sigui una miqueta, que ens escolteu durant l'any a Ràdio La Vall, cada 15 dijous a les 8 del vespre. Cada 15 dijous? Cada 15 dijous que us l'any, mainada. Cada 15 dies, cada 2 dijous. Que són molt selectius, Sam. Cada 2 dijous, a les 8 del vespre, que portarem convidats més interessants. Correcte. Més interessants que Mami Pipa. Sí. Merci, molt bé. Han donat joc, però bueno, no ha explicat gaire res. No es pot tenir tot. No, però un moment, abans de marxar... Sí, no, ho anava a dir. Volem fer un detall. Sí, home, evidentment. Ara, abans de marxar, ens han comentat, m'ho ha dit abans de cau d'orella, doncs que per comenceu a agafar una mica de sabó de boca us farien algunes cançonetes. Sí, però n'hi ha un altre detall. Hi ha un altre detall. Ah, no és aquest que ens heu dit? No, és una sorpresa. Res de demà. Hi ha una sorpresa per vosaltres, el detall d'espècies i el detall oficial. Doncs expliqueu. El detall oficial, diria, explica'l tu. Hi ha un detall. Quin és el detall? Bueno, aquest detall és un supermocador que no sabem de què cardana. Vamos! Tenim 500 unitats.
Els hem d'anar 500 unitats. Els hem d'anar donant mica en mica. Donant o vendre? No, donant. Podríem fer ara una recaptació ràpida? Hem fet una subhasta. 50 cèntims al mocador? Això els donem, no sabem de què fena. La mare em dirà bé perquè està allà una caixa allà al mig del pas. Hòstia, és una cosa que em fa molta il·lusió, La veritat és que sí, aquests mocadors fan molta festa, a mi m'agraden molt. Sí. Fan molta rauxa, saps? I ara abans de marxar cantarem una cançó tots junts, no? Home, Sí. Ens animem. Gràcies, ja la poso jo. Arnau, has de fer un do it yourself. Aquí dalt, no, això. És la capuixeta vermella, és aquest. Vale, doncs mentre Mami Pipo preparen, no sé si la caixeta, la guitarreta, no sé, Marçal, què has de preparar? A veure, que el públic digui què cançó vol, aviam si la sabem, i si no farem una de qualsevol. Amb qui s'anima a triar cançó? Som-hi. Però que la digui cantar, Por un beso de la flaca. Aquesta m'agrada. Mira, ja l'han cantat, El públic està expectant. El públic està... Aviam què decideix. Està com en Marco Merma, saps? De tant en tant desconnecta. Has d'assenyalar algú, jo crec, Sam. He d'assenyalar algú? T'ha tocao. Doncs aquesta senyora de verd aquí davant que ni es mira... Aquesta. Sí. Està mirant allà per aquí. No sé què. Ja t'hem vist. Portes unes ulleres molt xules. Com ho dius, això? Aviam, la cançó que Quina necessites... cançó demanem? Quina cançó tenim? Com et dius? Neus. Nom molt maco, per cert. Quina cançó demanem? No. No, això no val. Quina cançó? Ara dirà una dirigència. Una de Nadal. Va, Neus, que està tota la plaça esperant. Estàs nerviosa, Està nerviosa. Canviem. Anem a un altre costat. No ens volen posar a prova. Dispara, Si Arnau. estàs nerviosa, no passa res, et falta l'altra cubata. Diu la veu de l'experiència. Sí? Marçal, ho tens, això? Ara Marçal ens ha de muntar la guitarra, no sé què... Però ara que estem preparant això, Marc, era aquesta la teva falca? Aviam. Ha arribat, Marc, no donava ni un euro, tio. Espera que va cagant, això. Com sempre, la falca entra tard. Sí. En Pau molt bé, però les falques molt malament. Ja ho trobarem. Ja ho trobarem. Estic molt d'acord. Mami Pipo, ho teniu? He de ficar el Sí, micro. però ningú vol cap cançó, ningú. El cajón? El cajón? Hòstia. Això poc arriba, no? És igual. Que ordenem una mica de merder, A veure, jo te l'aguanto aquí entre cames. Fot-li. Som-hi. I Mami Pipa, en directe ja trobarem per despedir en directe. Vaig molt tova, diu. Els 3 acords, Ja els he vist, els 3 acords. Canteu fàcil. S'ha sentit això? S'ha sentit. Mama, et juro que jo no sé què així, mama, t'ho juro. A casa. Que no miro la tele. O el meu avi. El meu avi, va. A mi em sembla que ara ja té. Som-hi. Bueno, va, doncs anem a fer... Hòstia, no era aquesta? Anem a fer una manera. És una manera que ha tingut polèmica. Ha tingut polèmica, aquesta manera, És que ara la gent es queixa per tot. Tu la deixes cantar o no? No me la penso. Per descomptat. Va, som-hi! I el meu avi va anar a Cuba a bordo del català, el millor arco de guerra de la flota d'ultramar, el timoner i el nostre amo i 14 mariners que eren nascuts a Calella, que eren nascuts a Palafrugell. Quan el català sortia a la mar i els nois de Calella feien un cremant, mans a la guitarra solien cantar. Visca Catalunya, visca el català. I arribaren temps de guerres, de perfídies i de traïcions, i en el mar de les Antilles retornaren els canons, i els mariners de Calella i el meu avi al mig de tots varen morir a coberta, varen morir al peu del canó.
Quan el català sortia a la mar i els nois de Calella feien un cremat. Mans a la guitarra solien cantar visca Catalunya, visca Catalunya, visca el català. Quan el català sortia a la mar i els nois de Calella feien un cremat. Mans a la guitarra solien cantar visca Catalunya, visca Catalunya, visca el català. Visca el català. Espectacular, espectacular. Sou els millors amb això, sou els millors.